Just a l'equador del mandat, l'alcalde Xavier Trias ha deixat clar que el seu projecte de ciutat està més en moviment que mai, alhora que ha reconegut que hi ha línies estratègiques que no avancen a la velocitat que voldria. L'alcalde ha detallat les prioritats de cara als 2 anys de mandat que queden, crear ocupació i apostar per les polítiques socials, especialment crear un parc d'habitatge de lloguer a preu social, i ha carregat contra la fórmula dels governs anteriors. Hem fet pisos públics que els volem llogar a 800 €. No pot ser, és impossible, no? Doncs hem de buscar de quina manera nosaltres ajudem econòmicament en aquesta situació. Política social, però també urbanisme. L'alcalde s'ha refermat en la posició de seguir amb el projecte programat a les Glòries, de construir l'anell viari, fer que el trànsit rodat accedeixi a la ciutat a través d'un túnel i crear un gran parc que articuli els grans atractius de la zona, des del disseny hub a l'auditori. Això és un eix que si el sabem explotar, ara nosaltres el que hem de fer i el que tenim obligació de fer tots nosaltres és com donem força a això. I la veritat és que jo crec que hem de fer un parc. De la mà de la periodista Patrícia Gabancho, Trias ha desgranat la resta de projectes de ciutat, apostar per les ciutats intel·ligents, el consens en els horaris comercials o fer compatible el turisme amb els veïns a Ciutat Vella. Trias també ha avançat que caldrà pensar un nou pla general d'urbanisme per fer front als reptes que engloba l'àrea metropolitana, i sobre el seu futur personal ho ha deixat així de clar. Jo no m'he estat 8 anys a l'oposició per estar 4 anys i anar-me'n a casa.